Per mi la Unió ha de ser una nova oportunitat. Un espai de creixement. Per a mi, la Unió ha de ser un espai on jo decideixo què es programa. On la participació sigui clau. Un lloc de creació sense límits. Per a mi, la Unió ha de ser un gran escenari per la cultura. La llar de les entitats. Un espai que tothom es senti seu. Tornem a casa. Reviu la Unió.